ha tret el dit índex apuntant cap a dalt com si fos l'arma mortal, li ha separat el pantaló del cul i li ha fotut el dit, però fins al fons, Quin nom té això? Que fort he aplaudit. Xapa la ràdio número 143. Com ens aproximem perillosament als 150 capítols. A l'especial... L'especial... Que especial que serà. 150. Què creieu que farem pel 150? Jo m'imagino algo molt loco. Jo estic 50% res, 50% algo poc loco. Sí, Sí. No, 50-40-10. 50 res, 40 algo poc loco, 10 algo molt loco. Molt loco, què seria? El que hem comentat l'altre dia amb un col·lega. Gravar al carrer. Jo crec que ens dones com molt crèdit. 10. No, Un 60, en el fons és més que sí, 50 res. Ah, bueno. Ens dones com molt poques possibilitats de fer res, no? O sigui, jo per mi és, sincerament, 80 res. Ah, vale. No, perquè el 40 del Mario era algo poc boig. Clar. Rotllo, Boig vol dir fer un podcast, però... Jo vaig no. proposar, a l'especial 100 vam fer un concurs de xistes d'aquests curts malos. Jo vaig proposar fer un altre. És A veritat. mi em sembla Això bé. seria poc loco. És algo poc loco. Però a mi m'agradaria fer un podcast de 3 hores. Però això... Uf, Bueno, ja ho veurem. ja ho veurem, farem una projecte d'idees. Si algú té alguna idea, comenta-la. Vale, em sembla molt bé. Like i subscriu-te. Farem el que digui el comentari amb més likes. No? No, tio. Hòstia. No, què fotem fent un stream Uah. FIFA, tio? Que heavy. Uah. És que ve molt de gust demanar alguna il·legal. Xapar el Saps? podcast. O dir, va, Clar, és que heu d'anar 3 anys a Daguestan, entrenar, fer-vos lluitadors MMA. sabeu qui Internet és és maquíssim, tio. Sabeu qui és l'Eirac? Al? Airac, sí. Sí. És un youtuber que bàsicament el seu contingut ara és escola de llocs i intenta viure a aquell lloc. O sigui, parla amb el mànager. Com es diu? Airac. Errac. Vale? El que va amb el Juan Beato. Sí, exacte, aquest. Doncs, per exemple, parla amb la mànager d'un supermercat i diu vindré aquí, com per demanar permís a algú, a veure si em poden fer fora. I sempre diu, poseu els comentaris on voleu que em coli i el que tingui més likes em colo. Clar, ara s'ha de colar, no és conya, i ell ho ha dit que ho va fer a la Casa Blanca, Sí, no? s'ha de colar a l'Àrea 51, s'ha de colar a llocs d'així, tio. I Això ha dit no que ho està- farà, ha dit que ho farà. Això estaria guapo. No, és que ha dit Mira que que ho un farà. cop hem parlat d'idees de vídeos i tal. Però Colar-nos a llocs. Sí. Però ens colem al Viena o alguna cosa així. I a veure, Clar, i a veure depèn quant d'on temps sigui. pots viure allà, saps? O sigui, el tio el que fa és es munta com una habitació en forma de caixa. Però on Saps, s'ha per fora? colat fins ara? Per exemple, s'ha colat als estudis de MrBeast a veure quant temps tarda. O sigui, bàsicament ell parla amb algú de dins per fer una prova a veure quant temps tarda la seguretat de la persona aquesta a fer-lo fora. Ah, jo pensava que era la típica de que es foten el xaleco aquest groc i a veure No, quan no. dura dins d'un cine intentant veure que neteja. També pot fer alguna així, però per exemple, s'ha colat a un... O sigui, ell ha pagat l'entrada per entrar a un aquapark i s'ha quedat a passar la nit allà. I a veure quantes nits pot passar allà sense que el pilli. Això Anem a PortAventura. Veus? Així. No, hi ha penya No, que ho fa amb l'Ikea. Ho faria. L'Errac ho faria en PortAventura. I es busca un spot per allà a PortAventura, jo què sé, imita un polo de treballador de PortAventura per poder Jo anar a aniria a buscar la Polinèsia. menjar. Sempre m'ha molat. Bueno, i que entre les fulles allà potser et pots amagar una mica, no? Sí. Bueno, doncs el tio ara s'ha de colar a la Casa Blanca. Nah, impossible. Ah, que Ilia Topuria pelearà a... No. No? No. No? Ah, bueno, a la Casa Blanca sí. Sí. Però no amb el bo. Com es diu el bo? Amb Bueno, l'Islam no. Makachev. No. Que és el que Clar, tothom al final vol. És Però el que per què? volia tothom. Però perquè Sí. va haver de resignar el seu cinturó per tota la polèmica i tot això. Sí. Va dir, me bajo. Però bueno, que pelearà a la Casa Sí, Blanca sí, això i sí. McGregor no. McGregor ja fa anys que... No. que no. Va sortir tema, o sigui, van sortir des de fa uns mesos de que sí, que ja aniria, no sé què, i va començar a donar bombo com sempre fa el fill de puta. Sí. I bueno, Fa molts anys. jo anava a dir, tu, estem a una setmana, o sigui, això ho estem gravant una setmana abans, hi haurà Sí. un vídeo molt loco la setmana que ve, segurament. A on? Al nostre reel. Els reels. Ah, oh! Ja, o sigui, estem cuinant cine. Outer, el mega outer. Tornem sí. a no poder explicar coses, però estarà molt guapo. No sé si està tan guapo com el que pensa, És que jo vam preparar l'altre dia un vídeo d'aquests curts d'un minut o així, molt boig. Però és el primer cop que fem un diàleg.
O sigui, Bueno, com un es diu guió. això? Un guió. És el primer cop que fem un Clar, guió. no hem fet un guió en la nostra puta Mai. vida. Clar, si no I fem sap, podcast, el Mario no tio. sap ni com es diu. Li diu diàleg, al guió. Sí. Literal, Però sí. l'altre dia jo estava a mi casa pensant en el vídeo aquest d'un minut ben preparat. Que serà una barbaritat. Que és cine. És cine. I està pensant, tu, i si és una puta merda? Crec, no ho vam valorar prou, la Pot ser-ho. possibilitat de que sigui una puta merda. Bueno, Pot ser. pues ens ho haurem passat bé. Clar. Potser sí. La vida és així. El podcast també podia haver sigut una puta merda. No, I si no ho és tant. Però- a algú li ha agradat. Però el bo del podcast, com el tenim muntat, és que esforç, recompensa, És molt alt. és impossible que ens quedi malament. No, no, és impossible, és impossible. Perquè ens esforcem molt poc. És impossible. És En Ja vam estar una hora pensant, tampoc és... Però a l'esforç... que ja és una hora més del que hem pensat per fer avui. Clar, No, jo avui he estat mitja horeta ben bona, eh? Mitja horeta. em fer la teva secció. I traurem 6 clips. No, la meva secció no, amb, És una barbaritat. amb lo de Twitter. Has estat mitja hora mirant Twitter. Ho hauries fet igual. No! Sí, el tio està El mirant... seu sacrifici pel podcast d'avui és mirar Twitter mitja hora. I a posteriori de fer Però la jo- mitja hora jo- diu ja he fet la meva feina. Jo igual. Jo he fet igual. Sí, sí. El Mario ni això. I quedarà un podcast de puta mare. Pep, va, puta comencem. Primera cosa. Sí, això era per comentar-ho abans d'hora. Que la penya... Si no, la gent parla molt. El Pep va borratxo. Que la gent que és gilipolles, no? El Pep és retrasat, Sí, saps? sí. I no, m'han tret un queixal del seny. Clar, tranquils, el Pep no és Per que... això Però això pot una miqueta així. parlo una mica, sí, que desgravi. Sí. Per cert, tens la taula una mica separada, no? Potser? És per la boca, també. És pel... Sí. És perquè necessita espai, saps? perquè no li xoqui contra la taula. Vale. Tu, a veure, cosa a comentar. Teniu el Bento ha dit que molaria que fes explicació. Sí, molaria Vull que dir, fes explicació. Tampoc tant. Ja, tampoc em sembla tan interessant. Tu t'han entret un. No, però... Jo tinc... O sigui, en tinc 4. Ai, en tinc 3. Han tret un. No, Només no, t'han tret un. no tothom té els 4, eh? Que ja passa, Jo això. tinc una cosa molt rara. La gent té 0, 2 o 4. O 4. Jo tinc 3. Com Mario. No. No, perquè a mi m'han tret un. Ah, va, llavors tu tens 2. Ara tinc 2. Clar. Però he nascut amb 3. És raríssim. I tu quants tens? Jo ara Però la tenia gent 4 originalment. Neix o amb els dos de dalt. Ah, vale, pensava o que deies dos que de té baix. a la vida. O sigui que pensava que un metge deia, bueno, va, ja que te'n trec un, et trec dos. Saps No, què? pot dir, jo tinc 2 a dalt, que estan bé i no me'ls han de treure, en teoria, i a baix només tinc un, que me l'han tret. Saps que no sé quants tinc? Jo diria que només els de baix, perquè són els que m'han molestat algun cop, però no m'han... Que anava a dir, ho Però- notaràs. Sí, Però a mi dalt no m'han sortit. Potser tens, saps? T'han fet mai una ortopantomografia? Sí, m'han fet S'acaba de matar. moltes merdes. No, no, ho he dit bé. Ortopantomografia. Puc escriure-ho i tot, eh? En català? Igual. Com? Ortopantomografia. Molt bé, Pep. Yeah. Molt bé, estic molt content. Bueno, jo només tinc un consell. Que si tens algun problema amb Tinc un això? problema, perquè Vale. estem gravant aquest podcast entre setmana, perquè aquest fin d'anem a Logroño, amb 9 col·legues, on la única puta gràcia de Logroño, està lleig quasi dit així tal, És menjar. és anar a beure alcohol. Anem un Ei, fin menjar, es menja amb els molt bé. amics del col·le, de la infància, no sé què, anem allà un cap de setmana a emborratxar-nos. Loco. I jo m'he tret el queixal del seny el dilluns. Jo quasi t'insulto per WhatsApp. Sí. No passa res. I ara estic fent una recuperació que, clar, jo vaig parlar amb el doctor que me'l va No, no, treure. que ni Marta Díaz, aquesta recuperació. Sí, jo vaig parlar amb el doctor, rotllo, hòstia, quants dies fins a poder, no sé què. Em va dir, fumar, prohibidíssim. Vale, sí. Vale. Jo puc no fumar. Sí. Bon dentista. Fumador intermitent, cap problema. Però, clar, em va dir, alcohol. I aquí sí que vas dir... Clar, li vaig dir, impossible. li vaig dir, Alcohol, Va començar a cridar. Li vaig preguntar al el metge. vas agafar del Fa vergonya, pescuezo. li vaig dir, podré beure al cap de setmana? I em va dir, una copa sí. Uf! I jo li vaig dir textualment, i beu? I em- Li vas dir en sèrio? No, no, Sí, no, En sèrio, li vas no, dir. no, que ens ho havies li dit. vaig preguntar al dentista que m'acaba de treure un queixal, clar, i em va dir, a veure, no. I tu vas riure, però no vas fer cap moment de riure, rotllo. No, no, no. Que no es pensi que ets alcohòlic de Però veritat. anaves... No, S'ha de fer la broma, no, però... li vaig explicar, no, és que donar-li- érem amics, no sé què. I li vaig dir 10 i clar em va dir, home, 10 no. És que potser 10 es va espantar el tio, eh? Bueno, Potser va dir encara... També et dic una cosa, si un metge et diu una, és que mínim són 3. Sí. exacte. I el d'esto que tinc jo, que li hauria d'haver dit, saps com quan tu vas a un fisio? Perquè clar, tu vas a un fisio per un turmell i et dirà la recuperació perfecta De sobres. de sobres. Però si tu li dius, no, és que tinc el cap de setmana que ve, tinc la final, un partit molt important, doncs et farà un plan
acorde en què tens el cap de setmana un partit molt important. I et dirà 2 dies menys de recuperació. Li hauria d'haver dit el mateix amb el col. Sí. Li hauria d'haver dit, val, imagina que tinc la final de veure Cubat. Aquest cap de setmana. Que és Com m'ho literalment faig? això. Si haig de fer 5 És molt dies, semblant, haig de fer 5 dies d'antibiòtic, però clar, l'últim dia no m'encaixa, què faig? 4 dies paro de fer antibiòtic al migdia i així. Clar. Clar, pot ser que divendres a la nit pillis un pelotazo històric amb el... Clar, però haig de jugar a beure alcohol, antibiòtics... Sí, però que vull que dir els meus que... amics no m'insultin. Això Aquesta és una altra, també. Sí, això és molt important. Però això no sé si passa... És que l'altre dia ho pensava, que fa Jo temps... crec que no. Vam comentar allò del grup d'amics, de que fem coses de festa i tal. Algú molt característic, sobretot d'aquest grup en concret, és... Sobretot d'una persona en concret. Sobretot d'una persona, perquè al final la contagia i jo també insulto. Sí. És... Hi ha com una norma no escrita que si no surts... No és el típic d'això de conyes de grup de vinga, surt... No, no. Al Pep li han tirat menjar. Et van tirar... Una llimona. Van tirar una llimona... Bo, insultar, però a les àvies. Ja Sí, anar... sí. O sigui, és una cosa espectacular. S'insulta molt el que no veu i el que no surt de festa. Molt. Però molt exagerat. I sabent això, aquest tio us demana l'hora dentista 3 dies. És que Molt també, bé, tu i també... que no només que no l'insultin, que ell volia passar-s'ho bé aquest finde. Ja. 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 Sí, És sí. el seu puto finde. Sí. Bueno, Però passem bueno. al següent. Guisante. Val. Tema del moment. Tu un Clar. moment, m'havíeu dit Vinícius. Aquest tio no és el Hem dit Vinícius. Mbappé. No, heu dit Vinícius. Hem dit Mbappé 100%. Heu dit Vinícius, tio. Hem dit Mbappé 100%. Jo no en tenia ni idea. Això. No hi ha cap mena de dubte que hem dit Mbappé. Heu dit Vinícius. Ja he pensat, ostres, que el Vinícius és lleig, Parella del moment. El Vinícius té nòvia. Feíssim. Pues la nòvia està com l'Ester, eh? Sí. Sí. Va, que cabron, tio. És L'Mbappé millor, és guapete. Tu saps que Sí? a la Wikipedia ja posa que són parella? Ah, però són parella, eh? Sí, sí. Bueno, aquesta foto és bastant... O sigui, jo no m'he mirat així... Bueno, No, però hi va Clar, qui sortir t'ha mirat un així? vídeo. Com fa que no et miren així? la meva mare i el Pep quan em demana un No et cubata. pot mirar així, tio. El Pep em demana... Fes-me un cubata. El Pep quan et demana un cubata, eh? Fes-me un cubata. Mario. Porfa. Se'm posa així, em posa el colze, saps? Així. El teu col·lega el rata quan vol fumar. Sí, sí. Uah, que es poden fer més, Vale. Per què sembla que sigui com una revista oberta? Perquè és una revista oberta. Ah, no jodes. Sí. No has trobat una foto normal? No, Ah, ja ves. Bueno, això quan ho surti... he mirat una mica, eh? Aquest podcast quan surti... Ja farà una setmana i pico que s'ha descobert això. Però igualment, jo tenia una pregunta a fer amb el tema aquest. Esther Expósito, tia molt guapa, inclús amb molt estatus, molta fama, val. Mbappé. No, i que se la coneix per ser guapa, Sí, saps? i coneguda, Sí. no només és molt famosa, sinó que és famosament guapa. Sí. A mi, jo voldria Mbappé. veure quantes views té el vídeo que es va fer tan viral. Quantes views deu tenir? Els que pugen a un cotxe, els dos. No, el d'ella ballant, que es va fer molt viral. Ah, el del Covid. El del Covid. Quantes views deu tenir allò, tio? Allò és el, saps? Sí. El pajavídeo, meu Dios. Què acabes de dir? Bueno, seguim el que anava a dir el conya. Pep. És famosament guapa. Hi ha noies que miren, quan els agrada un tio, van a mirar a veure si li ha donat like al vídeo aquest. No li doneu like, quedareu com uns pajeros. Facto. Vale. I, què anava a dir? Val, Mbappé, millor futbolista del món. Esther Expósito, val. Com comencen una relació aquesta gent? Rotllo, a l'Mbappé li ha contestat una història. No. Com comencen? Qui obre qui? Però això al final Com jo crec va? que és... Hi ha dues No, opcions. que també hem diuen- coincidit, no hem coincidit a un evento de O Nike. sí. I tant. O sí. I tant. Poden coincidir un Jo- evento de i- Louis Vuitton. Jo crec I que tant. l'Mbappé l'ha obert per Instagram També pot No. ser. a palo seco. També No. pot ser. A Palo Seco et dic jo que O a no. una festa. No, no, o sigui, a Palo Seco pot ser que sí, però han coincidit 2000%. Sí, En festes d'algú que el coneix al final, això també és Viuen molt... al mateix puto, la mateixa puta ciutat. I són la faràndula... Però és que no et anava a dir... Són quasi faràndula mundial, saps què vull Quasi dir? no. Hòstia, no, Quasi L'Ester Exposito no sé si és tan 100%. mundial. El Mbappé sí. Ja, però no és tan mundial. Sí. Sí, A nivell Espanya. A nivell Quants Espanya milions segur. A de nivell d'Espanya... A nivell nacional. I fins i tot europeu, Té et diria... Si és l'espanyola més seguida del món, diria. Ja, Pues mira. Però tu has vist Mbappé? Però no, que jo els no et deia comparant-los, però et dic, bueno, ja han evidentment, entrat en un... Mbappé és el millor futbolista del món, probablement. Clar, han entrat en un cercle... Evidentment és mundial. Que Llavors, vull dir... Però l'Ester també és mundial. No, sí, és cachó mundial, l'Ester, val. sí. Hola, no El estem vídeo discutint. amb la filla de Michael Jackson es va fer... Paris Jackson, no em sembla que es diu? Aquell que com que la mira com a enveja i no és... No, no m'he vist el Twitter. Però jo el que anava a dir Twitter és Prime. que igual que... Bueno, a nosaltres tampoc ens ha passat, però és com si a tu et convida a una festa al Jerry. És el mateix, però fet a talla XXXS. Jo m'imagino això, però... Sí, però Macro, XS. Talla nen petit, Jo- talla bebè. Jo crec Talla de recent nascut. el Kylian Mbappé
l'ha obert per He Instagram. tirat un fueguito? Fa cara, però... Jo crec que sí. No veure- crec que hagin coincidit a la festa de l'Ibai. Ara, tal com la mira, l'obert ella, No. I també... Ojo aquí, ojo aquí. Teories de conspiració. M'ha agradat molt. Mbappé, presumptament, Sí, no, exacte. Això presumptament, ho vam parlar tu i jo, de fet. havia estat amb una persona transexual. Sí. Ah, sí? Sí. Este I- Esposito, presumptament, estava amb una noia, Sí. Ah, i el link? tapadera. Tapat. Com Com lo de Cristiano Kylian Ronaldo quan Mbappé es va començar a sortir. Està seguint els passos de Cristiano Ronaldo. Vale, I vale, té ahora una sí me novia tapadera. entiendo. Ahora sí me Facto. entiendo. No ho sé, t'he de dir, Bueno. però que la cara de l'Ester és difícil de posar-la sent tapadera, És actriu. Ah, que és veritat, és veritat, és veritat, Merda, tio. Bueno, Es dedica a ser jo actriu. confio en l'amor, sincerament. Jo també confio. en l'amor. L'altre dia li vaig proposar al Pep, de fet, de fer un... Porra de quan eh, duren. Una altra pregunta. Porra de quan duren. S'hauria fixat Esther en el client Mbappé si treballés a un Decathlon? No, No, però és que... Impossible. absolutament No, però és que Zero. la vida va així, tio, és el que hi ha. Que per això ja és... A Va l'inrevés potser lligat. sí, no? No. Ah, Però allò, el client Mbappé sí. es troba l'Esther Expósito a festa i li agrada igual. Bueno, mira Cristiano Ronaldo. Sí, però no et dic que potser... Pues potser Però no prefereix acabarien... l'actriu, no? Jo diria que sí. Jo diria que sí. Al final això A també és Cristiano li ha normal. sortit bé, en principi. Bueno, aquí també hi havia la tapadera, però això... va Per passar això, per l'altre dia. això. Que vull dir, ja, però si no se la va trobar a Gucci, se la va trobar de festa. Vull dir, però que no era, De festa- no era una persona coneguda, saps? Sí, bueno. Sí. La Georgina. Ah, que vull dir... Vale, va, Pot ser, sí. siguiente. Llavors, no, li vaig proposar al Pep de fer Xapa Premsa Rosa, tio. Però no va progressar. A En nivell- mundillo català. Mundillo català. I amb no. Clar, imagineu fer això Però me la pela amb creadors bastant, a de mi, continguts en català. Me la pela absolut. Si som tu i jo. Uau! Prefereixo quedar-m'ho per mi. Clar. Vale, va, següent. No sé què toca ara. És un vídeo? Hòstia, és un vídeo. Espera. Context. Jo em vaig trobar aquest vídeo per internet. És el teu, segur? Ara ho veurem. Jo crec que no, eh? A veure, dale. Dóna el play. Ah, sí. Vale? Mireu el vídeo. I era d'una conta, rotllo, Antonio25, Bona truita, grossa. Vale. Sembla bastant feta, la veritat, des d'aquí. De moment molt bé. És un tortilló molt gran. Pumba. Vale. I jo dic, per què Antonio45 té un vídeo amb 30.000 likes? O alguna així. No ho pillo. Vale. Siguiente. A mi em sembla criminal que no ho heu vist. Diu, quasi mejor cortarla con una radial. I tu, doncs vaig aportar, que l'altre dia vam fer una secció de comentaris i vaig dir, tu, em fan molta gràcia. Tu saps que vaig estar a punt de portar una secció igual que aquesta? De comentaris també? Has obert la veda. Vaig No, no, portar no. un dia Has obert la comentaris. veda. No, no, però és que però- a mi m'encanta això. Però rotllo d'un vídeo que no sé si l'heu vist, que és Antonio tirant amb pedres al mar amb el seu pare. Sí. És Oh, boníssim. jo l'he vist. Vale, aquest, Els hòstia, comentaris són una passada. és veritat, és Diu, veritat. Antonio decidió que tenia que volver Pangea, Sí. saps? Aquest el portem així, ja parlarem Vale. d'esto. Bueno, i això. ¿Cuántos días se cuece por cada lado? Molt bo. Hòstia puta. Ja t'he dit que semblava feta, des de fora. Visca internet, tío. Joder, se puede hablar con la DGT para homologarla como rueda de repuesto. Tu una Arcaic. cosa, t'ho juro que havia llegit Joe. Jo també havia entès. Joe se puede hablar con la... I, bueno, sí, tot tipus de comentaris. Bueno, a mi... I arcilla de sellado. sí, Res millor que fer un comentari i que tinguin 1.000 likes. sí. Tu, Vaig pensar de sí. comentar-ho, però és que feia molt temps, feia 7 setmanes que ho havien comentat. No, ho has de pillar... Al d'estar moment. baix. Sabeu Sí. que jo tinc un comentari amb com 55.000 likes o una cosa així? Què dius? De fa no sé quants anys d'un compte molt famós de la NBA que era l'All-Star i l'Ebron estava catxo de ratllat i era un vídeo a l'Ebron com ratllat fent així, explicant-los als seus companys una cosa així. I posava Best Caption Wins. I jo vaig veure el vídeo com que portava 15 segons penjat. I vaig ser els primers comentaris posant... Crec que vaig comentar alguna com Don't think I'm not gonna trade you just because this is an all-star game, saps? Perquè hi havia la teoria que l'Ebron feia que els seus companys els banessin. Els canviava d'equip, Vale, això. vale. I vaig fer un comentari així, com molt xorra, 55.000 likes. Molt. Ula. Una locura. A Insta, eh? No TikTok, Ja. a Insta. Ja, Sí, ja el buscaré, a veure si el trobo. Seguim. I per beber unos polvorones. I aquest és el millor. Tu, aquest s'ha inspirat amb el Homer, que clar, 11.000 likes. S'ha inspirat amb el Homer que està allà a una carnisseria, o sigui, a un restaurant de carn. Demanant, no l'heu vist mai? El No. Simpson? No. Que diu, bueno, de primero un entrecot, de segundo un no sé què, i diu, i para beber,
El Bòndigues. És boníssim. No vau veure que el Xavi Torres va penjar-ho també a l'Insta? Uah. Buah, és que no esteu enterats, és igual. Això és el que volia portar-te jo, Mario. A veure... Això és Saps fresca qui és aquest actualitat, tio? Això ha passat aquesta nit. Fa una setmana. No, els que ho esteu veient fa una setmana, però per nosaltres ha passat aquesta nit. No saps qui és aquest tio? No. És Bam Adebayo. Vale. Et sona el nom? Jugador de la NBA. No em sona. Jugador dels Miami Heat. Vale, Vale, em això sembla sí bé. Sí. És potser, què diries, el tercer millor jugador dels Miami Heat? Segon o primer. O Tyler Bueno, Hero top o tres, ell, va. no? Bueno, però per fer aquesta puntuació per mi Sí. és els 3. Ha fet 83 punts avui. Hòstia. Sí, no? Molt boig. Will Chamberlain, als anys 50, 100 punts. El rècord De fins rècords. ara era de Kobe, que En un havia sol fet punt. En un sol partit. 81. 81 punts va fer Kobe, doncs Bam Adebayo. Contra? Els Washington Wizards. Un dels pitjors equips de l'NBA. Sí. Bueno, Washington però un moment. És... Hi ha hagut molta crítica, perquè els primers 3 quarts d'aquest tio han sigut barbària. El primer quart portava 31 punts. Pels que no segueixin el bàsquet, Clar, jo anava a dir, fem una comparació amb el futbol. vaig a fer una comparació que és com l'he explicat a ma mare, ¿vale? Un jugador bo, però bo de veritat, quasi superestrella, la seva mitja de temporada són 23-25 punts per partit. Cada partit fan això, més o menys, de mitja. Aquest promitjava 20 per partit. Com a molt. I ets Llavors, bo. sí, Joder. una superestrella, però superestrella, que està a El top MVP, 5 fan 30. 30 i pocs. I sí que hi ha partits molt locos que et fan 40, Però 45... un partit la temporada. Sí, sí. Stephen Curry fa un partit la temporada com a molt de 40 punts. 40-50. Després, un o dos cops a la teva vida fas més de 50 punts. Hi han jugadors que en fan 7 o 8. 80 és doblar el que... És que és una passada, 83 punts. Doncs aquest tio, al primer quart, portava 31 punts. Molt loco. Molt loco. Que ha començat tirant triples, entrant a canasta... Bueno, entrava tot. Tot. I també contra un equip, a l'NBA tenen el tema aquest de que els que queden per baix doncs tenen millors pics la temporada següent. I a l'equip aquest, el Washington Wizards, li interessava perdre. Sí. Ja comencen el partit molt tranquils. Sí. Molt Però tranquil. igualment té molt mèrit com Bueno. ha començat. Però perquè estava enrascat. enxufadíssim. Ho enxufava No, és tot. que per fer 83 punts has de tenir-ho tot. O sigui, t'ha d'entrar tot, has de tirar El perfecte... El seu career high era 41 punts. A la mitja part ja en portava 42. O sigui, ja l'havia superat. En mitja part l'havia superat. Hòstia, això és quan estaves a Call of Duty, rotllo que deies, tu, estic a mitja partida I, I em porto queden- el millor. 10 bajas per la nuque. Igual- Saps? O estaves així... Però sent èpic de veritat. Saps? Sí. No Sense ser un tio al nerd. seu quart. Clar, Sí, però sí. llavors, més dades. El primer quart ha superat a tots els Washington Wizards ell sol, en puntuació. Que quan han quedat? No, han quedat 150, no sé quan, però el primer quart anaven... Però que ha fet els Wizards. No sé, 100. 150, 120. Sí, alguna així. Ah, se'n miren Però encara. bueno, que normalment a la mitja part, quan tu ja portes 42 punts i el partit està solucionat, a la teva estrella el guardes una mica, no juguis gaire més, saps? A l'entrenador aquest ha dit... Home, clar, que aquests fa la han dit- història, tio. Han dit, anem a tancar el rècord. Literal. I Balones, El aquest tercer tio... quart tot, no? portava 61 punts o alguna així quan ha acabat el tercer quart. Que Clar, locura. li quedaven 20 punts encara en un quart. Equip del Bam Adebayo, o sigui, els Heat, totes les pilotes a ell. Li feien una falta al Pep, per exemple, que jugava als Heat, fallava el tir lliure i li passava a ell. Sí, no? O sigui, ha Era sigut- tot així. Però per això els Ho han han fet criticat. molt descarat. Molt. Ja, bueno. Ha Ara, tirat- és que si no, no arribes a Ha 83. tirat 43 tirs lliures. Hòstia. I 41 tirs, o Sí, així. sí, alguna així. Però, hòstia, però 43 tiros, llavors la penya li ha anat a fer falta a ell. Li han anat a fer Clar, falta. li anaven a fer la falta. Ah, bueno, perquè no tirés... Bueno, ja. Sí, Clar, perquè sí, ha arribat Els un ha punt, ficat. jo no he vist el partit, però la gent de Washington volia ja que no fes el punt aquest tio. sí, exacte. Del pal em dona igual qui el faci, Ja, no però que, aquest de tio. ràbia, no? Però- Oh! Clar, és que això ja farà una setmana. Com el que van aplaudir a canvi de tema als octaus de Champions. Sí, ara Lo en de parlem, l'Atlético. si vols, d'això. Ara en parlem, Què foto? No, però faig l'últim comentari sobre això. Te recordes de la Melo Ball que va fotre 92 punts al high school? Bueno, la No seva recordo. estratègia era, es quedava de Palomero i tal. S'ha quedat com 2 o 3 jugades també allà de Palomero, allà sota l'aro, i li passaven i ell allà. 83 punts que els ha fet fent tirs lliures, per això l'han Clar. criticat molt, perquè l'últim quart ha sigut molt fals. I a part, l'han criticat molt perquè ha tret al lloc el Kobe Bryant. Ja, Sent aquest tio, un mierdes. no és un mierdes, però Quasi. no és tan guai. Sí, sí.
En plan, Futbol. no és el Kevin Durant, no és el I LeBron segurament el James. partit de Kobe Bryant podia haver estat més lluitat, no? No, és que Va aquest ser és el més tema. èpic. Que Kobe Bryant era un partit empatadíssim i que el que passa és que Clar, ell m'imagino alguna cosa s'havia així. d'esforçar més del compte i estava aquell partit, com se li diu, calent, no? Que li entrava tot. Sí. I és la gran diferència, que Kobe era un partit empatat i realment el seu equip el necessitava. Clar, I aquest és d'un I aquest partit és un contra partit- Ha l'últim. començat molt bé, té No, molt bé era un com ha partit començat, però llavors ja han anat... També dic, Ara- haver-lo defensat. Mis putos dieces a Bama de Bayo, Sí, clar. que fins al tercer quart portar 61 punts totalment lícits sense tantes merdes. Jo potser en meva vida mai he fet més de 21 punts, És que potser aquest és el 22. nivell. En tota la meva vida, potser he fet un o dos partits de 20 punts, que tampoc era de notar molt. Potser algun tinc de 20, però... que tio, 83. 80. Comparació és una amb el barbaritat. futbol. Comparació amb el futbol. 6 Vedat- gols. Vedat Muriqui fot 8 gols en un partit? Bueno, és que és el rècord. Quin Clar, rècord però hi ha? quin és de el lliga rècord? professional. Quin és el rècord de gols en un partit? Haaland va fotre 9 gols fa poc. Uem. És puto Haaland i el va fotre potser contra Guinea-Bissau, no me'n recordo qui era. El va fer un Mundial sub-20, pot ser, o alguna cosa així? No, també en va No, fer però això és un lliga de- professional, a llavors. un previ de Mundial o un, Ah. no sé què, un amistós entre Noruega i, jo què sé, Un partit de lliga? Estònia. Clar, però no hi ha el rècord de Champions, que és el Messi, que fa 5. Sí, Però això no és la Messi, Champions. 5... Bueno, És l'NBA. la Clar, No, no, però és la lliga regular. Bueno, Sí, ja, però- No també és els playoffs La ni Champions res. també va ser la fase regular, el Sí. rècord. Saps? És com si ara algú... Però no són els playoffs. No, jo faig Champions és playoffs, Bueno, però jo lliga dic regular, lliga Champions, regular. NBA, i també hi ha lliga regular i eliminatòries. És igual, Va, 5 gols en un whatever. partit. Pues, és com si Sí, Vedat sí. Muriqui, el davanter del 10, Mallorca, 10 gols. fot... No, 7 o 8. 7. Bueno, vale. Per un 5 partit. gols. Siguiente. O 5 gols mateix, saps? Sí. O com si Rodrigo Goes del Real Madrid fot 92 gols en una temporada. No, però això és diferent. Ja, sí, però em Ha de feia ser més gràcia. en un dia. Sí, ha de ser en un dia. Vale, següent. Ah, no, que volíem parlar-lo del porter aquest de... Sí, bueno, passa, la següent és de futbol. Vale. Així ja la tenim. Clar, no, jo no he de dir que ha passat aquesta setmana, però jo tampoc ho havia vist mai, que és el tio, el porter del que era el Tottenham, Del Tottenham, sí. va sortir aplaudit al minut 15 perquè li van fotre 3 gols. Era el seu debut. A mi em sap molt greu. Vaig veure a Twitter que posava... Com? Ah, no ho saps? No. Vas El veure el partit d'ahir de l'Atlético? No. Però no Atlético t'has enterat de Tottenham. Vaig veure que anaven 4-1 a la mitja part. Vale, I ja està. pues espera, a veure. Quan van quedar? res. 5-2. 5-2. Ah, bueno. No, Minut, però deixa'm explicar, jo l'explico al Pep, Sí, sí. perquè per una cosa que sé de futbol, octaus de Champions, Tottenham Atlético de Madrid, minut. Bueno, però abans d'allò, el Tottenham Va ser- fot un tuit i diu el nostre porter debutarà o no sé què. Vale, fotito, fora. Quin dia per debutar? És el porter suplent, Raro. aquest. Van decidir rotar perquè, posa un context, el Tottenham està en zona de descens de la Premier League. Sí. I clar, no volen prioritzar No, però- la Lliga. El partit aquest va ser a la vegada que el Barça, no? Sí, sí, sí. Ah, val. Oh, vaig mirar a Twitter després. Total, minut 15, no, ara no me'n recordo de 15. tot el d'allò, però al minut 15 ja li havien fotut 3 gols. 2, culpa seva. Es va relliscar un cop i l'altre va fallar un passe. En el seu debut de Champions, i al minut 15 o 16 el treuen i El tothom van canviar. a Mestalla i El van tothom canviar al minut aplaudint-lo. Van canviar el porter, que dius, uah, ara és normal, vas 3-0 en el seu debut i tothom s'aixeca a aplaudir-lo. Que eren de l'Atlético, saps? Jugant a casa seva. Bueno, el tio, jo crec, bueno, és el pitjor dia, és el pitjor dia de la seva vida. Li han fastidiat la carrera, tio. Aquest pobre. No el Sí. pots canviar. Té al 21 minut anys. 15. I Clar, canviar-lo també és una mica L'has de humillació. deixar. I que una cosa, Sí. jo m'apiado d'ell. Saps on va passar aquests 3 gols? A la porteria aquella del bot de Joan Garcia, on patinàvem tot el rato. Al Bueno, camp en de una l'Atlético- va patinar al d'esto. Al camp de l'Atlético, cuidado, Eh. Perquè el primer gol és culpa seva perquè patina. No, perquè fa un passe dolent, perdona. El tercer gol és culpa seva, també el porter, perquè patina. I el segon gol és culpa de Van de Ven, el central del Tottenham, perquè Cau. patina. Sí, en defensa i... Aquella fort. porteria és un desastre. O sigui, Sí, home, és veritat, és la mateixa que Joan Hòstia, Garcia doncs li té va molt votar... sentit que la primera part fotin... Ho reguen allò... Que he vist un recull de com patinaven els jugadors del Barça també en aquella porteria, és una passa. No, i que és la mateixa meitat. O sigui, que és la mateixa part del camp. No sé què passa, però estan passant coses rares allà. Pues sí. Bueno, això, Mario, que ens portes? I més coses de futbol, raro avui. Raro que portis alguna de futbol. Eh? tu. Jo pensava que hauria fotut el vento, això. No, Però jo ho vaig veure a Twitter fa Però una em va setmana. sortir l'altre dia i dic, mira, va, portaria algú de futbol i porto una pregunta. Això, òbviament, és de fa una setmana, que ara hi ha les eleccions, que de fet ja han sigut
en teoria aquest cap de setmana. Espero que hagi guanyat la Porta i bé. Laportistes. Ja veurem si hi ha eleccions o no, perquè el Marc Siri està allà que si li accepten... Clar, potser no, però bueno. Però en Llavors, principi sí. em va sortir aquesta, no? Barcelona's Squad approve el rate, que això és com la gent a veure quin tant per cent vol que es quedi segur el jugador, no? Vale? Pues Pedri, Joan García, Rafinha els tres primers, Pau Cubarsí, i us pregunto, que això és d'una... Veus la unitat de mesura del survey, són de 10.000 persones, vull dir, és bastant accurate. Canviaríeu algú de posició? A qui li han preguntat, això? 10.000 persones, no sé. Que jo ho vaig veure i vaig dir, hòstia, jo canviaria algun. I vaig dir, vaig a preguntar-li a aquests dos que en saben més que jo. Pedri està clar que és el número 1. Vale. Joan García, ojo. Sí. M'hauria estat al top 3, diria. Però Rafinha potser no. Però jo crec que és Que perquè es quedin... Ja és per ordenar-los. Jo crec que és perquè es quedin, no? Sí, sí, no sí, el bé sí. que et cau. No, és perquè es quedin, Perquè per em renovar-los. sembla molt raro que Lewandowski estigui l'últim amb un 24%. Sí, no pot ser que sigui el jugador que pitjor cau de l'equip. No, crec que és ficar-li com una nota a la temporada que està fent. Jo crec que sí. No és de que es quedin. Bueno, li podem preguntar al Miquel, que és el que ha fet l'enquesta, que ens segueix. Ah, clar, la foto és amb Miquel Blázquez. El Miquel ens segueix. Durillo. Blázquez es diu? Blázquez? Blázquez, ni puta Jo diria que és Blázquez, no ho sé. Però ens segueix el Miquel. Squad approval, vol dir aprovació. Hòstia, ara Quanta gent- m'esteu fent dubtar, Però bro. pot ser Mira de que ho lo que tenia et clar. caiguin, pot ser de la temporada, pot ser de que vulguis que es quedi l'any que ve. És que jo crec que és de que volen que et quedin l'any que ve. No, Però té no molt- serà bé que et caigui perquè el Gerard Clar, Martín cau molt bé. I té també. molt poc sentit Sí. que Marc Casador estigui No, amb un és 37%. de que Cau molt bé. continuïn a la següent temporada, saps? Llavors, assegurats, Pedri. No, És crec, que nota té de raó, temporada. crec que és nota de la temporada perquè Marc Casador és impossible que tingui un 37%. Perquè si tots et ens cau molt bé. Saps? Ens damn. sap molt malament, ens sap greu que Està no jugant estigui com el cul, pobre, jugant bé. però el tio, jo sempre el vull. El meu Però, equip. I Gavi? Gavi, pobre, no ha pogut ni jugar, pobre. Però té un 90. És perquè ens cau bé Gavi. Gavi és un puto Cau animal. molt bé, Gavi. Clar, Però Gavi llavors- que no no, pot però- jugar, ha tingut els creuats trencats. Clar, però llavors no pot ser que sigui de lo content que estàs en aquesta temporada amb ell. Sí, jo crec que és això. És que si no, Casador no té És sentit. que ho mirava al mòbil, però ho tinc allà. I a part tio. de que pel títol que fica aquí, Squad approval rate. No fica Ja. next season, saps? Ja. Pim. Val, comentem. A Rafinha ha baixat una mica el rendiment últimament i la Yamal és molt bo. Clar, també em va sorprendre que la mina estigués, ara em fa pel comptar, però A mi saps? No està al top 5. Ja. Està És que per li sobre foten- Eric Garcia. Li foten molta canya. Hi ha sector del barcelonisme que li té mania a la Yamal una mica per racisme. Creus que del racisme? Una mica. O sigui, jo En no plan, estic tan a és, Twitter. és el màxim ídol, jo diria. Ja. del Jo he vist barcelonisme, hate, però jo sol sé ser al que Madrid, hi ha perquè... gent que l'odia, jo crec que en part per això. Damn. Per xuleria, pel caràcter fora del camp. Però jugant a futbol és molt bo. Sí. És ell i Pedri. Al meu pare no li acaba de caure gaire bé com a persona, però després el veu al camp i l'anima com el que més, li encanta, vamos. Clar. Jo també entenc que no, jo què sé, tinguis altres preferències. O sigui, a mi potser em cau millor Eric Garcia que Rafinha, jo què sé, saps? I aquí hi ha gent que no. Quin faríeu de top 3 per rendiment del Barça aquest any? Estic buscant el taula. Estàs buscant el post. Sí. Pedri és el número 1, Sí. Lamine Yamal és el número 2 Sí. i el número 3 és Joan Garcia. És que no hi ha dubtes. Sí. Sí. Perquè Rafinha ha baixat el rendiment. Jo Perquè crec, si no, Rafinha Ara sí. és molt important pel Però al Barça. principi de temporada, no? jo crec que amb el nivell de l'any passat tens raó i Joan estaria al quart, com a molt. Però aquests quatre... Però lluitant... Sí, són els quatre més no trobo el importants. post, De quan fa això? Pues la setmana passada. Mira, ja l'he trobat. Vale. A veure si explica què és el... Posa Barcelona's squad approval rate according to our fan survey conducted a few days ago. No dona més Fumadíssima. info, no? Fumadíssima. Suposo que és de... Siete, ja està. Sí. d'esto, sí, no sé. No en barranquem, home. Següent. Perdoneu, que ens estem aquí. Això ho he portat jo. Vaig veure a Twitter. Què faríeu aquí per aprofitar aquest espai? Un mirall. Com un mirall. Un mirall? Crec que és la pitjor resposta que he tingut. Si un mirall allà de dalt, vale, però aquí, jo dic aquí... No, clar, allà dalt apujat, no? Vale, i aquí? Aquí on? A lo que està I assenyalat. tu un mirall per veure't baixar les escales, o què? No sé. O està buit. O sigui, per què han fet... La pregunta és per què han fet una puta plataforma a l'altra banda. Jo Però s'haguessin pogut estalviar tota la puta brana. jo faria un gimnàs. Sí. No sé, un mirall... Faria un rack.
unes mancuernes, un banc... Cotxes. No té da, eh? Tu què posaves? No, Tu ara què en sèrio. posaries? Pues feu algo... A veure, si és en sèrio, pues unes plantes, tio. Sí, plantes i un mirall per quan et baixis. Un mirall, ni de lluent. conya. Jo, saps què podríem fotre? Una canasta o alguna cosa així. No, Mira. se'n va tot el rato per allà. Pues una canasta i una I rampa. no, i et baixarà per les escales tot el rato a la bola. Tu, Oh. realment, Aquí sí que és un forat. sí, lo realista és fotre unes plantes, però anem a ser creatius. Anem a... Un gimnàs. No, Pep, algo que sigui que diguis... Una paret. Un microones. Jo posaria una paret Sí, així. microones Jo per, tancaria. per la nit no haver de baixar baix, o què? Per tenir-lo. La rentadora. Dic, la fico aquí. Mm, Molt incòmode, no? Sí. I una cadira per llegir? Allà, no. per anar allà a llegir. Clar, superaïllat. Per aprofitar el racó aquell. Clar, superaïllat. Super cozy, saps? Clar, dic, jo fotria aquí... Fotre aquí, rotllo, guardar les llets, el menjar... Un rebost. No, Ostres, no. aquí. Et jugues la vida cada cop que s'ha d'acabar la llet, tio. I cada cop que vas a llegir també. Sí, sí. Si tu posaries un mirall i plantes, i fora. I zero... I zero... Era zero creatius, eh? Zero diversió. T'haig de dir que no, segurament no és la series resposta que el tio esperaves. avorrit. Jo... És que m'has pillat muy en frío, Jo tio. em pensava que tu em vindries amb una estanteria amb, jo què sé, amb un casco d'Iron Man i fricades o jo què sé. Hauria de ser algo antipolvo. Pues tu. Jo estava pensant la broma, la deixen putant. Vale. Bueno, seguim, va. Que està sent un podcast bastant de dimecres. A La veure, veritat, com es nota que és A mi dimecres? m'han tret un queixal, no teniu excusa. No. Sí. Vídeo, aquest el porto jo, ¿vale? Estiguem Ahora atents. Lamine Yamal en este estado de forma, ¿qué piensa el presidente del Atlético? Pues que tenemos a Julián Álvarez, que tenemos a Sanford, que tenemos a Speed, que tenemos a Gattuso. Buah. No sé si ho heu pillat. Diu, ¿qué opinas sobre el nivel de Lamine Yamal? Que no Diu, respon, no? Que diu, està bueno, mayor, que el tio. nosotros tenemos a jugadores muy buenos como Julián Álvarez, Vale. bon jugador. Qui és el Tom Ford? Tom Ford, qui polla era Tom Ford? I l'Smith. Clar, jo No, tampoc a em sé veure, els noms. Tom Ford Tom Ford és una Sorloth. colònia. potser està una mica gaga i és Sorloth. Qui polles és Smith? Però de Tom Ford a Sorloth Sí, però està... però vas borratxíssim. Ja. Ja, però per exemple, a la porta anys amb De Jong i li segueix dient Frankie, saps? Li diu Frankie. Li diu Frankie. Dir-li Frankie, vale. Sí, però vull dir que aquesta gent li pela i potser està una mica gaga, saps? És el I no hi ha president ningú que es del digui Smith. Smith. No, però ni res similar, eh? Uah. No hi ha cap... De fet, no sé si hi ha un sol anglès a l'Atlético. Ja, ja. Qui polla és Tom Ford? Qui és Que segurament l'Smith? és Sorloth. Però qui polla és Smith, tio? Sí, està gaga. És Està Enrique què? Cerezo? Gagà. Gaga. Què vol dir estar gaga? Gaga, que està... Gran. Sí, està... Chochea un poco, eh? Chochea, exacte. Chochea, Ah, eh? és de viejo. Sí, Jo pensava que era gaga. de borratxo. No. No, és de viejo. Estan chocheando, eh, els presidents, tio? Qui és Smith, Els de- tio? els- Hòstia, i com no ho hem portat això, Pep? Per favor. Ah, sí, he tret jo això a passejar. Sí, sí. Amb Àngela Mármol i Archie Ted, coneguts Ah. tiktokers de la casa, D'actualitat. sí, fan un documental. El seu Què? cognom és... Per què tothom fa un puto documental, Això volia tio? tirar jo. O sigui, Per què? que segurament tindrà moltes views i tal, però per què tothom fa un documental, tio? Jo el 24 de març estaré pendent de la pantalla. Impossible. Ja. És més, és lo típic de... Ah, miro la isla. I ja et fa com... Uah, miraré el documental de l'Àngela i l'Archie. Però de Uah! què parlaran? Sí, de què creieu que anirà? Perquè el seu dia... Estan de moda. Ha fet la Juliana Canet, han fet un, també. El que va sortir d'aquí. El Han de fet un- darrere de han fet un tal. documental, no, també? Sí. Algú, no l'heu mirat, Ja, no? però que això l'ha fet Prime Video. Clar, s'ho ha fet Prime Video. Que t'anava a dir... La seva vida tampoc és una puta locura, no? O sigui, vull dir, l'Àngela Mármol pot anar al supermercat i el reconeixen 3 o 4. Tampoc és... No? Clar, però aquí la pregunta és... A veure, jo m'imagino, intentant pensar que tot és correcte. Si fan això és perquè hi ha interès. No, clar. No, interès hi ha. Pues, per què a la penya li No? interessa això, no? Potser hi No ha és que els poc- facin. Potser hi ha poc interès. No? En aquest cas, concretament. A mi em dona que... Qui vol pensar, veure o sigui, segurament... Aquest També és documental. veritat que l'altre dia estava mirant la presentació de la velada i quan sortien els vídeos dels boxejadors de com els presentaven, hi havia gent però cridant a fondo com si fos el millor dia de la seva vida, que jo no ho entenc. Hi ha molt fanatisme. Però- A l'Àngela la segueixen més tios o ties? Tios. Jo crec que tios.
Uf, no, ho deu tenir molt igual. Jo No, crec que però- aquesta gent, És que el seu 50-50. contingut... molta gent la segueixen més ties. És que el seu contingut és molt... Aquí d'aquí no seguim a l'Àngela Mármol. No. No. Sembla guapa. No. Però no la No, seguim. No. no. Però bueno, a l'Arxi tampoc. Ja. Però per edat. Si tinguéssim Per tipus de contingut. la gent dels xavals de 16 anys, et deuen seguir l'Arxi. I la pregunta, si és un... Normal, clar, hi ha documentals, pues de la gazela del nord d'Àfrica, amb el tal... Què apolles han d'explicar aquí? No, però, per exemple, el documental del Last Dance de Michael Jordan, va, està guapíssim. Però dic que normalment els documentals són molt informatius i són molt densos. I t'expliquen com foten la gira. Sí, però és una Però puta perquè vida hi ha- rockstar, Oh, saps? O sigui, són molt densos perquè t'expliquen Un com dia fan el estàs- show, com fan la... Que sé, O tot. Un dia estàs al Jo vaig Madison mirar- Square Garden i el següent estàs a la Índia davant de 2 milions de Em persones. vaig mirar el documental de Luis Enrique. Ah, jo me'l vull Em va mirar. molar. Me'l vull mirar. És Clar, guai. però Luis Enrique... I té la història de la filla. Però el documental és tota la temporada. Sí, però no Des que arriba fins que acaba la No temporada. només té la història de la filla, sinó No, que... No faig spoiler, eh? No, però dic que el documental de Luis ja saps el Enrique... que passa. El documental de Luis Però Enrique, és bàsicament, una temporada. és un tio que ha de gestionar Mbappé, ha de gestionar... Parla de com gestionar el partit contra el Barça, Però té un saps? inici i té un fi. Sí. Perquè és la temporada. No, Això, com comença, I que té com alguna acaba. explicar. És a dir, Sí, expliquen que ho deixen. aquí jo crec que també es confonen... Bueno, es confonen, que segurament hi haurà molta Com gent que el acabarà el vegui. documental? Però és diferent que siguis famós a que tinguis seguidors. Què vull dir? El Luis Enrique, clar, és que té una vida a explicar molt... Perquè és del futbol i és un d'esto molt dens i es mereix un documental. Aquests dos, jo m'imagino que és que tenen seguidors i ja està. És a dir, Serà un el vídeo dia a de dia, YouTube, no? El documental. el dia a dia de l'Àngela Mármol, per molt superfamosa que sigui, tampoc és tan. O Ja, sigui, però si vas a un ensenyen- evento, fas un d'esto amb una marca i sí que les xarxes et donen una vida que dius, hòstia, de tant en Jo quant crec em que surt això. el No és tan locura. Li diuen documental, però potser és un vídeo de YouTube com de estigues amb mi un mes. No? També t'he de dir A no ser que tingui un transfons de... Ojo, que potser aquí... No, Salut mental, Sí. de cop i volta. Sí, pot ser que te la també colin, t'he de és dir que així. potser posen algunes coses del seu dia a dia, però la majoria de coses serà quan se'n va a la Fashion Week de París, quan se'n van a no sé No, on... sí que que al meu realment fan moltes coses molt xules, jo crec. Sí, però que és un promig d'un munt de... És a dir, no sé, hi ha Tu de què molta faries gent un famosa. documental per tu? Ara el meu seria segurament més... No sé. Me'n vaig borratxo al no sé on... Sentimental, de la vida d'una persona regular, per exemple. Això és super... O sigui, saps? Solen tenir un amb la missatge. depressió i l'ansietat. Sí, per exemple, el tabaco Bueno, a los va. 18. Següent, un altre vídeo. També l'he portat jo, diria. Sí, aquesta jugada de Rudiger. Ans. Ah, vale, ja l'havia vist. Està loco. Està loco. Què opineu? Hauria Vermella de directa. ser vermella. No, que vermella. O expulsió durant no sé quants partits. Jo, per mi, aquest tio no pot tornar a jugar al Real Madrid. Entre poc i massa. Jo ho dic en sèrio. Aquest tio Entre poc i massa. ha anat a fer mal diverses vegades. És un fill de put. Li van fer... Això sí que... La setmana següent d'aquest partit van jugar al Madrid contra el Celta de Vigo i li van fotre el dia després de Movistar, li van dedicar al Rudiger com deixant-lo com a figura paterna de l'equip. Hòstia. Com fent de el padre de todos, saps? I Ja, ja. ajudant-los a tots. La setmana després de fer això. No vull Però ni parlar. això és Madridisme sociològic. molts cops, això l'Oviedo ho diu, un youtuber de futbol, això un madrista també ho veu. Home, clar. O sigui, no cal que... Llavors, quasi no hi ha ni debat. Què és aquesta? Què és una locura. Retrasat. Seguim. No sé què és això. Ah, sí. Què és això? No, això no és il·legal, mostrar a Sí, YouTube. és que això és el que he pensat jo, mira. Li està ficant el dit pel cul. Sí. Jo... Ah, però és de veritat, em pensava que era mentida. Lo típic de que però sembla... Que diu, new finisher unlocked. Jo penso, dic, això que ha fet aquest xaval és literalment el que feia jo amb el meu germà quan érem petits. Mario, Bento, descriu el vídeo per la gent que ens escolti. Vale. Són dos nans lluitant a un quadrilàter amb una màscara rotllo Rei Misterio i un dels dos està estirat boca avall perquè el deu haver estat avorrit bastant i l'altre s'ha posat com a sobre seu, ha tret el dit índex apuntant cap a dalt com si fos l'arma mortal, li ha Martillo de separat Thor. li ha separat el pantaló del cul i li ha fotut el dit però fins al fons, que cuidado. Quin nom té això? Ha de tenir un nom, això. Quin nom té ficar el dit pel cul a algú? Això és lo típic. Jo al meu germà també li faig. És la colonoscòpia. Jo li faig així al meu Sí, germà. aquest ataque és el de la colonoscòpia, clarament. Si jo m'imagino el rei Misterio fent la colonoscòpia, és això. És literalment això. Però clar, és el que ha dit el Tinc Mario. moltes preguntes. Això no és legal.
No, dic, però no és legal, anava a dir mostrar-ho. És que això no és de YouTube, això és de Twitter. Ja, però nosaltres estem a YouTube. Bueno, és un cul, al fons. A O sigui, Twitter hi ha anava a dir, porno. és un cul molt petit, no per al d'allò, sinó perquè vosaltres ho veieu aquí al costat i és, saps què vull dir? No és un... I si no ho blurregem una mica Exacte, i ja, jo sí. què sé. Hola, Eh, quina putada, és veritat, no pots... I l'altre Un és... cul molt petit. Sí. Tu, és una passada de finish, eh? Bueno, és un cul petit, realment. Mola molt el finish. Sí. La colonoscòpia, tio. Ojalà... Jo no voldria lluitar contra aquest tio, eh? No. Una colonoscòpia és Prefereixo dura, lluitar contra Randy Orton Prime que contra... Aquest tio ha sigut germà gran. 100%. Sí. 100%. Aquest tio té un germà més petit. És una gran I conclusió, va Mario. dir, uah, ja sé què fer. No, és una pedazo de conclusió. Tu també li 100%. fas al teu germà? No, però s'havia arribat a fer alguna barbaritat així. Sí. Tu- tu encara li fas. No així, jo encara li faig. No així. Així no el tiro al terra, li baixo els pantalons i li foto un dit. Però És que em sembla boníssim. És més, jo algun cop fa... I això va passar aquest mes, diria. Pujant les escales, jo sé que quan tinc el meu germà darrere, saps, jo molts cops em poso ja la mà al cul. Sí o no? Sí, perquè m'ho conec. I un dia vaig fer així i li vaig parar el dit. I, Et vas sentir Spiderman? ninja. Vale, una cosa, quants cops puges l'escala davant del teu germà? Vull dir, jo tampoc coincideixo tant pujant les escales davant del meu germà. No, del pàrquing. Que si anem els quatre Ah. en cotxe, tal, pum. És que feu moltes activitats familiars. Sí. Vale. He portat dir això. Vale. El pitjor combate la vela de l'any. Qui collons són? Ni puta idea. Que potser estem molt fora de Jo- ja, és ja, que és aquest que és el ja tema. dubto de mi mateix fins Jo i tot. no la vaig conèixer en el primer moment, però després recordant, la londrissa aquesta sortia un vídeo de l'Ibai quan va anar a República Dominicana. I ja. Bueno, que és que és típica youtuber de Latinoamèrica que ens queda molt lluny, Molt. a nosaltres però ja per tema d'edat i tot, No sé què fa. Jo que deu l'únic tenir sé- un porron de seguidors. Un muntó. Un muntó. Deuen tenir milions. Milions, saps? Segur. I no tenim ni idea de qui L'únic que collons són. sé és que a la de l'esquerra va sortir un vídeo de l'Ibai. L'altre no sé qui és, la veritat. A mi la pel·li aquesta que em sembla més random és la Kid Keo amb el Litkila. La més bona. A la dreta les tinc totes, per comentar. Vale. Sí, tira a la dreta. Vale. Vela del año. Que xarca del año. És xarcada històrica. Jo si m'hagués de mirar una, em miraria la del Kid Keo i el Litkila. Perquè aquí ja han anat una... No, diguéssim, ja no són creadors de contingut. Aquests són... Bueno, aquests podrien no fer-ho. I també em Són mola molt a cantants i mi ja està. la del... Eduardo Aguirre i Gastón el Edul. Gastón Edul. Sí. Passador. I com el anava a dir? És Messi Són contra virus, Cristiano, eh? virus i... Periodistes esportius. Tu, és Messi contra Cristiano. Ja. El Gastón Edul és el que li estava fent l'entrevista al Messi amb el que mira Bobo, Sí, aquell ho he vist. i l'Edu Aguirre és l'amic de Cristiano. Sí, el de l'entrevista. Que el Gastón Edul li va començar a dir a l'Edu Aguirre que anés a cobrir el Mundial amb ell, perquè si no ell estava cobrint el Mundial i ell estava aquí entrenant i no sé... Bueno, Me la pelen tots, menys la del Kid Keo i el Litkila, que em fa gràcia, perquè és com... Què fots? Però és admirable. I el virus... No, i el virus i el Hero Area. sabeu què hagués Però molat? dic, això durarà, què? 8 hores? Ja. No és, sé. és admirable. Sabeu què No m'ho hagués miraré. molat moltíssim? Que, espero, jo què sé, tio, Marta Díaz, Lola no, Lolita. una pelea doble, rotllo, com a la WWE, que s'havien de xocar el puny per sortir, pues, algú, rotllo, això, que hi hagi com un round cadascú... El del Jordi Wild. No, però que sigui... Però no així, rotllo. Plex i Aitana contra Fernand Flo i la seva dona. Ja. Va, però aquí jo Locura. crec... Però com vols que el Plex... Locura! Hi ha algun moment del Plex contra la dona del Fernand Flo? No, tio, per això dic Clar. un round cadascú, saps? Rotllo, Ja. saps? I que Cap aquí facin entraria això. Terreno Jordi Wild, saps? Aquí potser hauria crítica. Mola moltíssim, No, jo crec que no moli. saps? Sí, jo, quan vaig veure que sortia el Plex, t'ho juro que vaig dir ojalà sigui doble i es pegui amb l'Aitana contra la dona de l'altra. Buah, Ha sigut una passada. històric. Tu, i dona la sensació aquest any també que l'Ibai ha dit tu, vaig a ficar tot de ties guapes. A veure si... Ha posat què la tal nòvia va? de l'Héctor Fort. Sí? Molt guapa. Qui és la nòvia de l'Héctor Fort? La rossa que lluita contra la Marta Díaz. La sota el Fernand Flo. Guapa. Però ha ficat bastanta noia guapa aquest any. No, potser el que ha ficat és tot el background de Juan Guarnizo. Tot. Qui hi ha? Hi ha la Clairs, que van estar aliats. Sí? Es veu que la que lluita contra la Clairs, es veu que també, és que ho he vist avui a Twitter, també va estar aliada amb el Juan Guarnizo. Vaya tio, no? La que lluita contra la Fabiana Sevillano és la nòvia del Juan Guarnizo actual. Hòstia. I la Rivers hi ha la teoria de que està aliada amb l'exdona del Juan Guarnizo. I es veu que el Juan Déu-n'hi-do. Guarnizo anava a lluitar també. Ho mirareu? No. Jo segurament miraré la de Gastón Edul i Edu Aguirre segur
I la del virus també, segurament. I Sí, Litkila i Kitkios. I Litkila, Kitkios. Sí. Les altres me la pela absolut, El, Sí, oi? el Gref ja l'he vist lluitar amb la pela, el Plex ja l'he vist lluitar amb la pela. No sé. La Rorro i... Però la sí Rivers que també dona me la pela. sensació cada cop més de no conec a la penya que hi ha aquí. Ah, mira, la Claire també la miraré. No? Em dóna interès a veure com lluita. Però molt segurament és que no fotrà, saps? Vull dir, no serà entretingut. No per la Clairs. Dic, ara ja n'hem vist molts. És igual al Gref o el Gref encara una mica. Dels concerts també. Jo no vull veure els concerts en directe. Ja, però tu imagina que porta Bad Bunny. No crec. Però, Tampoc me'l miraria. Clar, Sí. Jo, per mi ha perdut la gràcia una mica ja. Sí. Bueno. Ens fem grans. Què? Ah, això ho he ficat jo. Em fa gràcia. Hi ha molta gent molt fan de LeBron James al Twitter, en el meu algoritme, que jo miro bastant NBA, i LeBron James és un portento físico. Que flipes. Vale. El tio, 2,6 metres, bueno, encara aguanta jugant, àgil, fort... Vale. I pregunten, aquesta gent, LeBron James, 2 anys d'entrenament, Ja. o podríem ficar-li alguna mica, o Prime Mike Tyson. A hòsties. Zero creieu que dubtes. guanya? Zero Jo dubtes. no tinc zero dubtes. Jo tinc zero Jo. dubtes. Però tu, l'Ebron més 2 metres, I Mike Tyson porta entrenant des dels 3 anys. Mike Tyson medeix 1,80. I el l'Ebron deu pesar... Potser pesa 20 quilos més, Bastant més, jo crec. Bueno, no, sí, 20 quilos. Jo 20 quilos més, Jo crec que tinc zero dubtes, que Mike Tyson li fot un Ara, repàs. potser només 2 anys, que aquest Però, segurament és dels... però entrenant Però 4 zero dubtes no. 4 o 5 anys ja sí que crec que guanya Perquè l'Ebron. físicament el LeBron és una puta bèstia. No, és una puta Però una bèstia. cosa, una el primer locura. any de boxeo aprens a fer 4 combinacions com a molt. Però que Però és que aquest tio LeBron. només es dedicaria Sí, a això. També té el cap de LeBron. Esto no és un puto 2 juego. anys no. El LeBron Amb James, 5 anys jo crec que potser pot guanyar el LeBron James era també el número 1 dels Estats Units de futbol americà. Futbol americà, sí, sí. Nada. Va Amb 2 triar anys, NBA. amb 2 anys lo pelea. Però Jo O sigui, perd. hauria fet Jo diria que carrera. perd. Però, bueno, és que tampoc ho tinc tan clar, tio. És lo típic. El pes és molt important, Et fot una joia a l'Ebron i da igual que en sàpiga o no. Si te l'encaixa, te l'encaixa. Però Mike Tyson Té molta tècnica. esquiva el primer cop de l'Ebron. Pica-bu. Li enxufa un ganxo a la mandíbula i el deixa tieso. Va, no, és veritat. Saps? Sí, Sí. És Va, més, pesa més. És més ràpid Mike 2 Tyson. anys, sí. 2 anys guanya Mike Tyson. Sí. 5? Sí. 5 anys. Cuidado. 5 anys d'entrenament. Guanya l'Ebron. Jo vaig amb LeBron. Jo també. Amb 5 anys jo crec que també. Sí. Però amb 2 anys és impossible, Sí. Va, impossible tampoc. Amb molt menys entrenament del que ha tingut Mike Tyson, el l'Ebron el guanyava. Tu m'ha agradat molt, aquesta. És que al final... Hòstia, Seccions. seccions. Que bé. Quines seccions més xules? Qui vol començar? Jo seré l'últim. L'ordre. Jo la meva la deixaré per la següent, No, perquè avui hi ha hagut molt d'allò. Feu. jo La meva era un minut. Perfecte. Vale, doncs fes-te la primera, perquè jo he de sortir i llavors hem de treure la pantalla i tot. Però heu de tirar a la dreta. Ah, sí? Ah, no. Pregunta Pep. Ah. Secció. És això, Pregunta Pep. Pobre amic editor, tio. No, no cal Que això- ficar-ho. No Vale, cal vale. ficar-ho. La meva secció és una pregunta. Vale. Dura molt poc. Vale. Quin és el país del món on viuen més camells en llibertat? Hòstia. Té truc o alguna cosa. Té truc, però no és un xist. És de drogues o alguna cosa. No va per aquí. Podria, no és el Raval, no va Vale, per aquí. nadie, tampoc volia que bati tu, Quin és el país on viuen més camells en llibertat? Té truco. Bueno, responeu quin creieu que hauria Clar, de ser. jo, està clar que s'hauria de dir algun del nord d'Àfrica, segurament, Sí. o alguna així. Però serà als Estats Units per un tema de dimensions, o alguna així. No, Què és? Austràlia. Em tiro un triple. és Austràlia. No! Com ho saps? Perquè m'he tirat un triple, dic ara un lloc àrid que no sigui clarament per Àfrica. Austràlia. Austràlia és Oh, el que país bueno, on tio. té més camells en llibertat. No el que té més camells, No, clar que no. que és Somàlia. Ah, bueno, ja. Somàlia té més. Però La Austràlia bandera té... de Somàlia és bastant ridícula, la veritat. L'haurien de canviar. En sèrio? És blava amb una estrella blanca. Dato. Pues Austràlia, al segle XIX, van fotre tot de camells per descobrir els deserts de dintre d'Austràlia i tal, i al segle XX, quan van arribar els cotxes i trens i tal, van dir, ja no vull. Ja no I vull es van camells. deixar en I es van llibertat. deixar allà. Els van deixar por ahí, De locos. Pots fer I- safari de camells? suposo. Clar, ara ja Però deuen haver estan fet en les seves... llibertat. Ja. Quants anys fa d'això? Al segle XX, fa 100 i pico anys. va. I com que allà no hi ha depredadors i tenen el clima d'Austràlia Ja. interior, els hi va perfecte als Ah, camells, clar.
i ara n'hi ha 1 milió de camells en llibertat. Hòstia, La majoria, dromedaris. Són els que tenen una xepa. I d'aquí 1.000 anys hi haurà el dromedari australiano, saps? Més, potser, però sí. Sí, potser bueno, més. clar. Ja faran la seva pròpia... Ara arriben al la punt- la seva merda. Sí. Exporten camells i tot. Ja veus. És el Exportadors de país del camells. món amb més camells en llibertat. Que no és Austràlia. Egipte o... No és originari d'allà el camell. Sí. M'ha agradat. També. Pep Molt Ciències. fàcil, però bueno. He de dir que és una... És Pep Ciències, això. He de dir que és una És secció Pep Datos. Pep Dades. És un dato. que, per Tinc, cert, tinc un altre dato. m'agradaria un Pep Ciències d'aquí poc amb una bata de Ben laboratori. fet. Algun dia faré un Sí. Pep Ciències ben fet. Quin és l'altre dato? Tinc un dato, A veure. vale. Perquè tinc una companya de feina que està aprenent el llenguatge sordomut. Vale. Mhm. No Per sé com què? es diu. Perquè li mola. Per parlar amb sordos i muts. Sí, M'imagino, Perquè li mola. presumptament. No perquè tingui una Bueno, potser parella té un tiet o jo què sé, saps? Jo que què és sé. sordomudo. Clar, o sigui, no l'he preguntat. No hem arribat a aquesta No li he confiança. preguntat. Vale. No li he preguntat. I li vaig preguntar, molt bona pregunta, l'idioma sordomudo, gestos, és el mateix en català que en castellà? És que pregunto molt bé. I la resposta és sí? No! No. No. La resposta és no. En plan, no. I hi ha sordomudo castellà, sordomudo anglès, sordomudo català? Sí. Una polla. I em va dir, per exemple, I això... quin està aprenent? Ella, crec que català, però em va explicar i em va dir, per exemple, això, com, no sé si amb una mà o dos, Estàs insultant. Sevilla. Estàs Això- insultant a tot de sordomudos, ara. això Pluja. en un idioma era pluja Té i en sentit. l'altre era dutxar-se. Té sentit. Però jo Però vull saber dic, el no per és el què. mateix. I no hi ha un Jo vull saber el universal? per què. Per què no hi ha un universal? Tampoc hi ha un llenguatge universal Ja, de però- paraules. Però molaria. I tampoc hi ha tanta Ja. gent sordomuda. Et Saps? sorprendria. Hi Ja, ha però no sordomuts tant. Home, catalans i ja, i sordomuts i ja prou jodido és, saps? Començar Clar, a fer hòstia. d'allò, haver-lo d'aprendre tal, perquè diguis, hòstia, a sobre no em sé Jo el crec que seu deu haver-hi accent. algun si rotllo- el sordomudo fos universal, segurament la gent l'aprendria. Clar, tothom parlaria Perquè sordomudo. tothom parlaria sordomudo. Clar, aniríem a Anglaterra i parlaríem sordomudo amb els anglesos. Tinc una- Tu! Tinc una d'allò de per què hi ha tipologies. Deu sortir, segurament, del mateix lloc, però al final cada context requereix unes paraules diferents. Igual que aquí no va sortir la necessitat de dir Ikigai, saps? A Japó, els sordomudos tenen un no sé què que vol dir Ikigai. Ja, doncs que l'afegeixin. Pues això, però suma-li no sé quants anys de desenvolupament lingüístic. I O sigui que, em bueno, va explicar també A veure? que també hi ha polèmica en l'idioma sordomudo amb tema feminisme. Perquè home era com tocar-te el... Ho tenia apuntat. Vaig a mirar-ho. Home era algo de tocar-te el barret. vale. A veure, un moment, deixa'm mirar. Sí. I la dona? Sí, home era com... Posar-te la faldilla bé o alguna Fer cosa un gest, o potser no cal, i tocar-te com si t'agafessis un sombrero. Bueno, Vale. algú I dit. dona era arracada. Ja. I al feminisme no li agrada, això. I diuen, hem de canviar el sordomut. Bueno, és que el Mario, per exemple... Jo, Clar, a vegades clar. també dic mala pela. Mala pela. Sí. Clar. Jo porto regal. Mala Polèmica Zero sordomuda. polèmica. Voleu passar a la meva secció? Vinga. Vinga. M'ha agradat la polèmica sordomuda, eh? És que és un món. Sí. Un món. Us porto el joc de la Viquipèdia, d'acord? Que és un joc que jo jugava a l'ESO, a algú així, amb els meus amics, que bàsicament és entrar a la pàgina de Viquipèdia i a saltar des d'un perfil clicant als... Sabeu que la Viquipèdia té com links, Vale. vale? Que tu saltes a altres persones o altres coses. Sí. Doncs passar, per exemple, de Messi a les 3 bessones. Ho has intentat? Vale? A veure quan tardem a passar... Ho hem de fer ara, o sigui, ho farem ara. Sí. A veure quan tardem a passar des de la pàgina de Viquipèdia de Messi a la pàgina de Viquipèdia de les 3 bessones. Val. Vale? Anem a fer-ho. Tinc ja Preparat. posat la Viquipèdia de Leo Messi. Vale? Deu tenir bastanta entrada, Leo Messi? Sí, deu tenir bastanta, la veritat. Ui, perdoneu, que he mogut aquí el sofà. Ho has intentat o no? No, no ho he intentat. Vale. Veureu que està tot en blau, no hi ha res aquí apretat en lila ni res. Me pots escriure Portugal? No, que no pots escriure res. Vale. No vas fer ja. Vale. Vale. Què fem? Anem a Barcelona. Jo aniria a Barcelona, al Futbol Club Barcelona. Sí. algú així, Futbol no? club o anem a ciutat? Ja, però Ja no posa Barcelona en algun lloc? hi ha Barcelona a algun lloc? A algun lloc. A la vida, sortirà. no? Estarà a la biografia. Sí, mira, a Catalunya. residència. Catalunya millor. Catalunya. Vale. Catalunya. Ara haurem de buscar TV3 o alguna així. Hòstia, no? O Generalitat.
O TV3, Jo TV3. crec que Però que aquí no sortirà TV3. Sí, jo crec que sí, mira, ja veuràs. Si Anem a busques algú TV3. aquí, rotllo... Amb història control, no. control algo es pot buscar. a la Ja, però és que no pàgina web. volem fer control algú. Hi ha Carles Puigdemont allà. Sí o no? M'interessa. Clima A tampoc, veure. Clima, no. protecció a la natura, fauna... Generalitat de Catalunya. Mario, aquí podem estar per aquí, No, hem d'anar a tele. Sí, eh? Tele. Però vols Vale, dir? aquí com a mínim hi ha la Generalitat. Que aquí La ja tenim tenim aquí, alguna la tenim aquí. Però no, Vale. no ens apropa la Generalitat. Sí, TV3. Creieu que president està a prop de la bruixa avorrida o alguna així? No. Aquest sí. Vale, seguim. Algun lloc Puigdemont. de sortir. Vale, entenc que l'article 155 no ens aportarà res. No ens No? deu apropar. Jo aniria perquè no surt aquí a la tele. Símbols Anem- nacionals. Clarament, les tres bessones són un símbol nacional. Imagina que surt aquí ja. Seria una passada. No anem de cap és el ciutat, que he dit no? abans. Jo volia fer des de la pàgina de Viquipèdia d'Esther Espósito arribar a Mbappé. Però ho he mirat i ja estan. Saps? Sí, no? Sí. Ah, per això ho has dit abans. Vale, aquí hi ha comarques. Potser sí que hem de fer control F, família? O no mola? No mola. Infraestructura. No? Ferrocarril. Però jo aniria, ja clicaria, jo aniria a Generalitat Sí, i ja trobar Ull, TV3 demografia. d'una. Surt Sabadell. Ja, Sabadell no mola. Sí que mola. Sí, tio. Llengua. Català. Anem Vale. a català. Anem a català. Jo aniria a TV3. Va, anem a català. Jo... Va, Hem d'anar a TV3 segur. jo crec que aquí ens hem allunyat. Sí. De TV3. Podent anar a la Gene, sí. És que és... Català, bro, aquí què vols fer aquí, tio? Cat. O Ah, això ens però val, porta- su Això- val sortir. no, això se'n No, això va, ens porta. Institut d'Estudis Catalans, no? Estem fent una volta. Es pot tirar enrere, no? Història de la llengua catalana o filologia catalana? Ui. És que ens estem anant, tio. Hem d'anar a TV3. Hem d'anar a Ja hem d'anar a TV3. TV3, però no sé com. Tira enrere. Anem a la, Que a no la podem Gene. tirar enrere, Mario. Com que no? El joc aquest no va així. No, No, cagat. Però podem anar a Generalitat des d'aquí. Sí. Però enrere no podem anar mai. Veus, Catalunya... Doncs està vinga, aquí, no? Catalunya... Vols Vale. dir, No, Mario? no, no. No facis cas al Mario. Voleu fer control F i buscar si està aquí TV3? Sí. És que jo crec que és trampa, eh? A veure, història. Història, algo història. Però què espereu trobar aquí? Què vols lligar-ho? Pues algo història més recent, Pompeu Fabra, jo què sé. No, no, no. La veritat és que està sent difícil, eh? Hem d'anar més ràpid. Vale. Tira més Més ràpid. Sí, més ràpid? A veure, dialectes, no? D'on eren les tres bessones? Em Ni idea, pilles, no? Em pilles. De TV3. Vale, a veure, se'ns està complicant el tema. Jo voto Catalunya i anem a la Gene. I de la Gene, tele. Estarà. Ha d'estar. Sí, Sí, medios de comunicació, tal, TV3, i ja està, enganxes. i llengua materna? Aquí hi havia llengua materna. És que no vull anar a Catalunya No. un altre cop, Mario. No Mira, torno. la Gene, voleu anar a la Gene? Va, anem a la Va. GN. Anem a la Gene, va. Vale, va. Com el Mario Vale. tingués raó. Aquí. Hem d'anar a va. la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Vale. No hi ha índex aquí? Ens estem papant Ai, tot. aquí, mira, Clar, tio. cronologia. Ens estem papant aquí tot. Govern. Ah, molt bé, Pep. No, la Generalitat en l'actualitat, potser. Sí. El Parlament, Mira, el El Consell Audiovisual. Amigo. Que bé, Mario, Ara has sí. estat sèrio aquí. Ha sigut gràcies a mi, concretament. Li dono, no? Consell Audiovisual. Vinga. Va. Vale. Aquí. No. Va, ara ojo, eh? Tal. Membres actuals... No, aquí baixa millor. A veure què hi millor ha per aquí, no? A veure si trobem un TV3. Ràdios i televisions de la Mira, Generalitat. TV3! No, per aquí te'n vas. Sí? De la... No? No. TV3. TV3. Perfecte. No, no, no. Era el camí. Super 3. Super 3. Era el Aquí, camí. Super Era el 3. camí, nois. Era el puto camí. 3XL o Super 3? Super 3. Super 3. Són dibuixos. Super 3XL 3. era Però adolescents. vols dir? Sí, sí, Super 3 segur. Va, aquí ens pot sortir ja, eh? Vale, Nes? estem ja a Super 3, eh? Les tres bessones. Cuidado amb les tres bessones. Vale, a veure si algú veu alguna cosa. Programació. Però vols dir que no era Sèries anterior? emeses pel Club Super 3. On està? Programació. Aquí a baix. A baix, a baix. A programació. Categoria principal. No, Perdoneu, a no programació. Aquí, vale. Aquí. I segur que no estan, eh? Ui! Vale, Bueno. aquí ja està. No, estem a dins. Aquí ja està. La L. No me jodes, Les... eh? No me jodes, eh? Tu, és que potser... Les tres bessones! I per què està la T? Oh! I per què està la T? Ens ha costat molt, però s'ha de dir que el Mario tenia la clau. Sí. Ha sigut gràcies a mi, perquè he dit l'índex. Clar. Per què hi havia les tres bessones a la T? Vale. I ara hem d'arribar de les tres bessones Vale? a l'Ester Exposito. Uf, difícil. Marxa atrás, eh? Jo em veig capacitat. Jo ho veig, Vale. jo ho veig bastant difícil. Vale. Anem a català primer?
I de català anem a Espanya. Val? Vale. Hem d'anar a Madrid, no? Sí. Anem a Catalunya. Catalunya. Vale. Vale. Perfecte. Catalunya. País? Comunitat No, autònoma. Espanya. Comunitat autònoma. Espanya ja ha d'estar per aquí. A dalt a la dreta posa comunitat autònoma. Ja, però aquí ha No, d'estar no, Espanya. Espanya. Constitució espanyola. Sí. Aneu a comunitats i us sortiran totes. I aneu a Madrid, Espanya. ja, directament. Espanya. Mario, Hi ha voltes que feu, tio. Vale, Mario, un moment. Aneu Mario, vas a 0 i mig. has de no ser tan pesat. Vas a 0 Vinga, i va, mig. nois, a veure, aquí hi ha alguna cosa? Educació, Hem d'anar a llengües, Madrid. Capital Madrid. No? Sí, Cultura i lleure, tio. Aquí, cinema. Però que... Cinema. A cinema? Penélope Cruz. Va, Han fet alguna sèrie juntes? Tu, a veure, algun d'aquests actors ha fet alguna sèrie? deixa mirar. El Javier Bardem ha fet algun Ni bé. puta idea. No. Però millor una noia, no? Què més dona? Perquè posar actriu. Voleu buscar Madrid? Hem d'anar a Netflix, no? Netflix. Netflix Molt Espanya. bona, Mario. Ai, Pep. No, no ho veig jo. Tonto. Vale, perdó. Vale. O Goya, no guanya cap Goya, no. Hi ha alguna de Netflix? A veure, Alguna això. pel·li d'aquestes potser... Ah, tu! Anem a un Sèrie. Goya de millor actriu. Clar, algo així. Ha veure si ha guanyat guanyat. Goya millor actriu? No. Segur que l'han nominat a alguna cosa. Sí? Ha fet coses. Però va fer Elite tampoc ha fet és tan... més coses. Voleu a mirar part de- Goya Sí, millor però actriu? tan top. Aquí Va. surt. Goya millor actriu, perquè Eh. surt la Malena. Algú haurà Dècada dels 2020. fet. A poc a poc, a poc, a poc, a Para, poc, que a no ens poc. veuran d'aquí. Ah, perquè estan aquí. Clar. Estan aquí, també. Vale, aquí jo no la veig. l'Asterix, Bueno, però sí. més a poc a poc. Però sí, ja l'estic Però veient. potser aquí veiem una tia o una pel·li que ha fet ella. Puja Ah, dalt. Aquests vale, últims vale. anys. Vale, vale, Però vale. tu et saps les pel·lis d'Asterix. Vale, ni la Ah, casa en potser. flames, ni una nit d'amor, això res. Anna Castillo, algú que sortia a Netflix està aquí? Ah, tu! Un tio va guanyar un Goya, que sortia a Elite. El Miguel G. Hernán. El de los domingos. Tu, aquí està la Nacho Nimri, Dale, aquí. Va, Aquí. I d'aquí anem a Netflix. Vale, Nacho Nimri. La Casa de Papel On està? ha de sortir. Filmografia. Vale. Els O si no, aquí hi haurà també... Però és que no és de sèries, no? Sí, Això. baixa, baixa. Sí, aquí. Vale. Aquí hi ha alguna... No surt Vis a Vis? La Casa de Papel. Mira, Vale. Vis a Vis o la Casa de Paper? Casa de Papel, no? Da igual. Ara, és que no. Ara d'aquí Netflix... Úrsula Corberó. A veure si hi ha Netflix a Espanya. Concretament. Netflix Espanya. Allà hi ha Emissió original. Tu, és molt llarg, això. Vols fer un control F? No. Netflix. Vale. Però d'aquí a Elite, complicat, potser. Home, és de la sèrie... Sí, Netflix Espanya, On? a l'esquerra. Ah, sí, sí. Esquerra. Aquí. Perfecte, ja està. Ara aquí ha sortit. No! No hi ha res? No hi ha res, no hi ha un link de Netflix Espanya. Hem liat aquí. Tu, hem d'anar a Goya al Miguel G. Hernán. Voleu Hernán. tornar... Fem control... Si tirem enrere o què? Sí, no hi ha més. De tot, no es podia. Ara ens fotem. Vale. Ni la Najwa... Va, les Goya. Seguim amb les Goya. Tornem a les Goya, que guapo. Anem al Goya masculí. Però potser aquí surt alguna tio. Tan antic, no tenia No. carrera aquí. Si això és 2010. Puja. Vale, però masculí. Goya, en perdó. general. No, qualsevol És tia... que això és millor actriu. Però vés És a igual, Goya, qualsevol tia que en soni. Premis Goya. I d'aquí hem d'arribar al Miguel Hernán. A Premis Goya, premi a clar, millor actor. Clar. O algun dels que coneixem. Tens raó, tens raó. El Miguel Hernán està a Netflix. El millor actor. Millor interpretació masculina, no? Sí. O revelació era. Revelació, potser Revelació. va fer. Era revelació, oi? Bueno, Fa uns anys, aquest va fer. Chechu? 17, potser. No, ja no. fumada, Miguel Hernán. Miguel Herrán. Hernán. Hòstia. Que grande. Vale. I aquí hem de trobar Élite. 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 No me jodas. Repartiment. Ahí está. Vale, hasta aquí. Maria Esther Pedraza. Expósito. Veus? Estan amb lila perquè l'havia buscat abans per fer això. Veieu? Mira, Kylian Mbappé. El Hòstia, posen com a parella. de una. Molt bé, família. Heu fet Buen molt trabajo. bé. Hem tardat 5 minuts i 5 minuts a buscar els dos. Brutal. Vale. Vale. Fins aquí, no, el podcast? Penya. Podcast de dimecres, al final, descafeinat. Bé, hem de comunicar que serà, segurament, és que ja sabeu com funciona Xapa, ens costa molt fer aquestes coses, segurament l'últim podcast amb un sol plano. Perquè és que hem de comprar una tercera Estem càmera. posant autopressió. Això Sí. no és per comunicar-ho Per això, vosaltres. sí, jo us ho comunico. Perquè si no el següent Exacte. vam dir, no, ja ho vam dir. Comprarem uns focus nous i una última càmera. I ja està, i s'haurà acabat la inversió de Xapa. Ja està, per fi podrem començar a treure diners. Exacte. Sisplau.
Vinga. Ja, família, que vagi bé. Vinga.